L'artista tarragoní Jordi Abelló ressuscita el mite de Medusa en la seva última creació. Assegura haver trobat el rastre del pas d'aquesta deessa romana al cap de Creus, contemplant les figures que l'erosió ha creat a les roques d'aquest espai. Abelló assegura que les formes resultants només es poden entendre assumint que són éssers vius o mitològics petrificats per la mirada de la deessa. Ho ha testimoniat en una videocreació. Quan ho veus i ho interpretes des del punt de vista de que allò és obra de Medusa perquè està petrificat, a més, gairebé a escala natural, si veus una àguila, és una àguila, amb el seu tamany, dius, això no ho pot haver fet o només el vent, això ho ha d'haver fet una deessa, en aquest cas una germana gorgona que és la Medusa, i ho vaig dir, i crec que, ara hi crec, evidentment que al cap de Creus hi va passar la Medusa. El muntatge de l'artista tarragoní s'ha incorporat a l'itinerari expositiu del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, forjant d'aquesta forma un diàleg entre l'art contemporani i el passat. És una provocació en el bon sentit de la paraula a mirar l'obra, a mirar l'obra arqueològica, l'obra artística, el patrimoni, amb altres ulls. I gratar amb aquestes històries i amb aquests temes, perquè no tot s'assenyeix a dates i a fets i a aconteixements polítics. La videocreació de Jordi Abelló amb les fotografies del Cap de Creus com a protagonistes complementa l'espai expositiu del Manat, que convida el visitant a cercar la presència de la germana Gorgona, la deessa de l'inframont, a diverses representacions i objectes exposats al museu.